Els suecs ens han deixat moltes coses bones. Les saunes, les novel·les de misteri, els mobles de disseny i l'amanida que farem avui. I de Suècia saltem a l'altra banda dels Pirineus, on de mobles no en fan, però sí que fan un allioli de codony espectacular. Començarem amb l'amanida sueca, que tot i ser una amanida, és un plat força contundent. Mireu, jo aquí tinc, 5 patates d'aquestes petites, que les he bullit 5 minutets. A casa podeu aprofitar patates que hagueu bullit un altre dia, o si teniu d'aquestes que poden fer-se al microones. Al resum, patates que es coguin super de pressa. A Suècia aquesta amanida la fan per festes, la fan per Nadal o per Pasqua. És com un plat, doncs, ja una mica especial. La poma la tallem així a trossos que siguin una mica irregulars. Al final, sempre està bé que, com que és una amanida, sigui fàcil de menjar, no hem d'estar allà tallant amb forquilla i ganivet. I ara ho anirem passant tot en un bol més gran per poder-ho amanir bé. I un dels altres ingredients, un dels protes d'aquesta amanida, és una cosa que a vegades comprem i no sabem ben bé què fer-ne, la nostra amiga, la remolatxa. En aquest cas és cuita. La remolatxa, a part de que taca, mola molt perquè això la veiem al súper o a la fruiteria, on sigui, i sempre pensem, ostres, això deu ser bo. I després arribem a casa i ens falten idees per fer-la. Doncs els suecs ens han donat una de molt bona i amb molts contrastos, no només per consumir la remolatxa, sinó també per disfrutar-la. I una altra cosa molt important de la remolatxa és netejar bé una vegada hem acabat de treballar. Perquè taca moltíssim i si no, doncs, ens quedaria tot tenyit. De fet, si voleu, heu de treballar-la gaire estona amb guants, també es treballa bé. Vinga, aquestes patates ja se'ns han refredat. Les traurem. I també les tallarem així, a trossos més o menys petits i irregulars. Ja us he dit que hi hauria contrastos i un d'ells és un peix que a mi m'encanta, que és l'arengada. Bé, l'arengada no és que sigui un peix en si mateix, sinó que és sardina. És sardina que s'ha conservat amb sal. Aleshores té aquest punt fort, com de salaó. I en aquest cas concret són sardines que, a part de ser salades, els lloms s'han conservat amb oli d'oliva, de manera que també queden més tendrets, una mica més amorosos, no? I només ens hi faltarà un contrapunt
àcid. I què millor que uns encurtits. En aquest cas, unes tàperes. Si us hi fixeu, tots els ingredients que vam servir doncs són com molt de cuina nòrdica, no? Al final, la patata, que es conserva durant molts mesos, les remolatges, els encurtits, la salaó, no? Tot això té el seu sentit. Perfecte. I ara només ens faltarà el moment aquest d'amanir-ho, no? De donar-li els contrastos finals. Per això farem servir una mica de crema de balsàmic, i per l'oli, jo m'he guardat l'oli amb el que venien conservades les arengades. I podríem posar un punt de sal, el que passa que com que l'arengada ja és salada, jo m'esperaria a provar-ho després, el que sí que posaré és un punt de pebre. Perfecte. És senzill, l'amanida ja la tenim feta, només ens queda ara posar-ho una mica maco. Farem servir una miqueta d'escarola, també. I això ja no és tan nòrdic, però li queda molt bé. Unes maduixes que tenen aquest punt, com també una mica dolcet. I res, un puntet d'oli per l'escarola, una micona de sal, i ens hem fet una amanida molt nòrdica, però també amb unes notes més nostres. I ara ens n'anem cap al Pirineu perquè farem un plat de peix amb una salsa maionesa molt especial. És així com dolça, sabeu per on vaig o no? Farem un allioli o una maionesa de codony, d'acord? Això és un plat que és molt nostre. De fet, jo recordo que l'avi a casa sempre en feia, però que per contra no és que ens el trobem gaire el dia a dia. Al Pallars sí que en saben i allà l'allioli de codony és un habitual. Ho fan servir d'aperitiu o per acompanyar carns. Vinga. I aquest bacallà, que el bacallà sabeu que és un peix de muntanya, primer, el que farem com una pastina que es diu, no? El tonejarem una mica per rebossar-lo, que quedi més atractiu. Començarem amb farina de blat, midó de blat de moro, escurarem bé, i una mica d'impulsor, perquè s'infli a l'hora de fregir. Ho barregem una mica i aquí ens farà falta una mica de líquid. Podríem posar-hi aigua, podríem posar-hi aigua amb gas o una soda, però jo prefereixo posar-li alguna cosa que li doni una mica més de rotllo i per això vaig a la nevera. I no només les cerveses, sinó que també hi posarem una mica de pebre vermell dolç. I podríeu posar pebre vermell picant o alguna altra espècie, tipus, no sé, garam masala o comí, si us agradés, d'acord? I per integrar-ho, millor que la llengua, agafarem unes varetes.
veieu com ens queda? Tenim textura espessa, líquida, sedosa. Això serà la base del rebussat del bacallà. És important que la pastina estigui freda. Jo per això tenia la cervesa a la nevera. Si la feu ara però ho rebusseu d'aquí força estona, jo us recomano que la tapéssiu en un plat i la deixéssiu a la nevera. Ara que ja tenim pràcticament el plat ben enfocat, el que farem primer és recollir tot això una mica i una mica més de marxa aquest foc d'aquí, perquè de la pastina ja automàticament passarem a fregir. Això que estic tallant ara és bacallà de salat, d'aquest que es diu. És a dir, bacallà que s'ha conservat primer amb sal i després es rehidrata. Jo el faig servir per dos motius. Un, perquè m'agrada més. Estic molt acostumat al bacallà prèviament salat i llavors m'agrada aquest gust pujat de sal. I dos, bueno, perquè avui, si aquest plat el feu a casa i teniu convidats o bé gent del Pallars o així, doncs sempre queda bé aquest discurs de que el bacallà salat era l'únic peix de mar, que podia viatjar a l'interior juntament amb l'arengada, que per tant, alta muntanya, doncs era una mica el peix que tenien. Llavors, bueno, podeu fer així una mica com d'història, de storytelling, que està de moda, i la gent sempre sortirà més contenta de casa. Bé, ja tenim l'oli bastant calent i ara l'únic que ens queda és passar aquest bacallà per la pastina. many years can a mountain exist before it is washed to the sea? Yes, and how many years can some people exist before they're allowed to be free? Yes, and how many times can a man turn his head? Veieu que ens quedem així com inflats, Veieu? Som-hi. I abans que es refredin, el que farem és la maionesa aquesta tan famosa de codony, o en aquest cas, serà de codonyat, que també es pot fer, Al final, la gràcia del codony, bueno, la gràcia o desgràcia, perquè realment no sabem què fer-ne dels codonys, no? Moltes vegades és una fruita que a part d'alguns postres i de fer-lo així com encodonyat, és complicat donar-li sortida. Aleshores, això és una manera molt guai de després poder aprofitar el codonyat, perquè el codonyat també a vegades en fem molt i després tampoc sabem què fer-ne, no? Doncs au. Fil d'oli.
I aquest és un allioli, perdoneu, una maionesa, que hem fet una maionesa. Però si volguéssim fer un allioli, volia dir, hi hauríem de posar també una miqueta d'all i tindríem aquestes maioneses com amb allioli. L'avi, a casa, el que feia era amb els codonys crusos, els escalivava, els feia a la brasa, i amb la carn del codony, una mica d'all, oli i amb el morter, anava lligant, allò sí que era un allioli de codony. Mireu, és que veient això, jo avui no me'n puc estar. És boníssim, és salat, és dolç, és cruixent. Una festa. Escolteu, i si no teniu codony o codonyat, o no us agrada, però sempre, és un plat que també el podríeu fer amb pera o amb poma. El que sí que us diria és que l'escalivéssiu, si no teniu brasa, a casa ho podeu fer al forn. La poseu a escalivar al forn, com si fos una verdura, la pera o la poma, traieu la part de la carn i munteu una maionesa o un allioli. Mireu, i per acabar-ho, jo hi posaré així una mica més de color. Hem posat pebre vermell abans, ens ho acabem amb una mica més de pebre vermell, així. Sempre queda un toc així una mica més xulo. I ja tenim les dues receptes d'avui. Hem fet l'amanida sueca i els bunyols de bacallà amb l'allioli de codony. Dues receptes d'aquí i d'allà, però que totes dues es fan amb un pim-pam.